Aquest documental és el resultat d'un any de feina de l'Artur Akhmatov, que quan va descobrir el barri de Sant Pere li va cridar l'atenció la quantitat d'artesans que hi treballaven. A prop de mitja hora ens presenta històries d'artesans veterans i novells. És molt interessant veure el contrast entre l'artesano clàssic que lleva aquí tota la vida i els artesanos que igual llevan 10 anys o menys, perquè tenen una idea d'artesania que és bastant diferent. És una artesania més abierta, més col·laborativa, però també és perquè és el que ara la gent està buscant. Alguns dels artistes que protagonitzen el documental van arribar al barri per casualitat. Buscaven locals amb unes característiques concretes per poder desenvolupar els seus projectes, però aviat van descobrir que la zona era singular. I sí que crida l'atenció perquè hi ha un, un fil conductor en, en, aquestes coses. No? És una cosa que, que després es va cristal·litzar amb un grup d'artesans i tal, però des d'un principi sí que vaig tenir aquest, aquesta sensació de que, de que em crida l'atenció aquest fet, no? aquest fenomen sí que és veritat que s'està reafirmant una identitat artesanal i de, de, bueno, de comerç local, d'una cosa molt propera, de tu a tu. L'Artur vol donar a conèixer amb el seu documental la riquesa del barri de Sant Pere, una zona que històricament sempre ha estat lligada a la feina artesanal.